Cada estació porta els seus colors. I el teu plat pot seguir-ne el ritme. Menjar de temporada és senzill. Omple la meitat del plat amb verdures del moment. Afegeix-hi una font de proteïna que et vagi bé. Peix, llegums, ous o carn magra. I completa amb cereal integral o patata. Al novembre, pensa en 4 colors de temporada rics en antioxidants. Verd, espinacs, bròcoli, bledes. Taronja, carbassa, moniato, pastanaga. Morat, col llombarda, remolatxa. I blanc, coliflor, porro, ceba. Cuina suau, forn, planxa o vapor. I redueix les salses ultraprocessades. Prepara verdures al forn i cou llegums el diumenge. La resta de la setmana només hauràs de combinar. Més sabor real, millor digestió i menys malbaratament.